2 milions d'euros d'inversió per a revitalitzar encara més un mercat únic, que és el Mercat del Prado, per a revitalitzar encara més el centre històric de la ciutat, per a convertir el Mercat del Prado en un revulsiu de primer ordre econòmic i comercial de la ciutat. El Mercat del Prado és un mercat, no és un supermercat, amb la qual cosa el que llevem és la part que estava destinada a supermercat, que ara serà una zona acristalada amb vista exterior, el que permetrà més terrasses, més hostaleria, més activitat econòmica i 4 punts més de venda de producte de proximitat. Primer canviem el piso, canviem tots els conductes de climatització, incorporem, que ara no té, calefacció i aire condicionat, renovem els banys, donem vista exterior a aquesta cristalera en què se convertirà el que ara és Fira Mercat per a poder tindre vistes exteriors que, com vos dèiem, us fan guanyar terrassa per a tots els comerços, incorporem taquilles intel·ligents 24 hores i una zona d'estacionament de vehicles de càrrega amb punts de recàrrega elèctrica. I amb això el que li donem és un revulsiu de primer ordre per al Mercat del Prado. Jo crec que el revulsiu que necessita. Aprofitem una subvenció fins al cèntim per a poder-la incorporar en el mercat, com us deia, i seguir-lo convertint en el punt emblemàtic i de referència que ja és, però a més donar-li el revulsiu que pensem que necessita.